cursant un màster de rehabilitació neuropsicològica i estimulació cognitiva a l'Institut Guttmann. No em tanco cap porta, però a mi m'agradaria poder treballar a l'Hospital d'Andorra, a la unitat de neurologia o de psiquiatria. També seria una bona oportunitat treballar a l'Escola de Meritxell, però fins i tot en un possible futur poder fer un doctorat o continuar formant-me en un altre màster. Crec que la funció que té el crèdit andorrà és imprescindible perquè el jovent d'Andorra es continua formant. Andorra és un país petit on la formació és limitada i amb aquestes ajudes t'obre portes per poder continuar formant-te i aprofundir els teus coneixements. A més, penso que a nivell nacional és també una oportunitat perquè, vulguis o no, poden venir grans professionals al país i detectar les possibles mancances del sistema andorrà i poder suplir-les.